Más espacios verdes, más jardines, más árboles, energías renovables, economía circular, rehabilitación de edificios. Esta es la Valencia en la que creemos y esta es la Valencia que queremos. Por eso, desde el principio, hemos apoyado la candidatura para que Valencia sea la capital verde europea en el año 2024. Porque es una ciudad que tiene un tesoro natural como es el paraje natural de la Albufera. Tenemos además el jardín lineal más grande de Europa, un proyecto conjunto, compartido, en el que el Partido Popular ha trabajado muchísimo y que se ha constituido en la columna vertebral verde más importante de todo el territorio europeo. Merecemos también esa capitalidad porque podemos demostrar que la economía y el progreso pueden ir de la mano de la sostenibilidad. Se puede crear un hub de innovación vinculado a las energías renovables, a la prosperidad. Valencia lo merece y los valencianos podemos demostrarle al mundo que la sostenibilidad y el progreso pueden ir siempre de la mano. La València d'avui és el resultat dels plans, projectes i bones pràctiques desplegades els darrers anys per promoure una ciutat innovadora i model resistent al canvi climàtic. Una ciutat capital compromesa amb una transició ecològica i verda. És una ciutat cosmopolita i mediterrània, a la seva pròpia horta, escollida com a World Design Capital 2022 per la seva sostenibilitat, accessibilitat, digitalització, patrimoni cultural i creativitat. Volem un futur més verd. Volem ser capital verda europea perquè estem il·lusionats en fer d'esta ciutat una ciutat sostenible. De fet, ja portem molts anys treballant intensament en polítiques sostenibles i verdes. Acabem de ser designats per la Unió Europea com una de les 100 ciutats que aposta per la neutralitat climàtica en 2030. Però és que, a més, hem fet un gran esforç en mobilitat, per exemple, on la nostra ciutat és un exemple de polítiques sostenibles amb una revolució ciclista que ens situa com la ciutat espanyola amb millor infraestructura ciclista de tot l'Estat. Tenim il·lusió, perquè volem per fi que una ciutat del sud d'Europa, una ciutat mediterrània, siga un referent de polítiques verdes per a tota Europa. Valencia hoy es una ciudad que pasea por sus plazas y que respira en sus parques, que está recuperando las pequeñas plazas de nuestros barrios y está jardinando los parques de nuestra ciudad, que está transformando sus grandes avenidas para que sean paseos más amables y sobre todo más renaturalizados. Valencia hoy está viviendo una gran transformación de recuperación de espacio público, pensado para el peatón, pero para además ser una ciudad más verde, más resiliente hacia el cambio climático y que aproveche grandes oportunidades como tenemos con nuestros parques naturales como es la Albufera. Por eso Valencia se merece ser capital verde de Europa. València és una ciutat del segle XXI, un referent mediterrani europeu de les polítiques verdes i sostenibles. Una ciutat neta i saludable, lliure d'emissions i de contaminació, feta a la mida de les persones. En les nostres arrels està l'estima per la terra, per una horta que durant milers d'anys va ser la base de l'economia i que encara avui forma part del nostre paisatge i de la nostra idiosincràsia. Per això estem convençuts de que tenim tots els ingredients per ser capital verda europea 2024, com hi hem sigut capital de l'alimentació sostenible i com som ara capital mundial del disseny. Tot això s'ha aconseguit des del consens, comptant amb totes i tots, partits polítics, entitats ciutadanes i veïnals, associacions i, per suposat, amb la societat civil. Totes i tots a una per complir amb un full de ruta que ens farà millors, més conscients dels recursos que tenim i de la necessitat de conservar-los i augmentar-los per combatre el canvi climàtic. I només per això ja ha pagat la pena enfrontar-se a este gran repte.